Només mirant-los podem retrocedir en el temps com si estiguéssim vivint una lluita de gladiadors de l'antiga Roma. Barquino Oriens és un grup de recreació històrica que es va crear l'any 2009. Després d'haver anat molts anys a les jornades romanes del sud de França o de Tarracoviva, se'm va ocórrer la idea de posar en marxa aquesta idea de crear un grup de reconstrucció històrica i llavors intentar que els meus alumnes visquessin realment la història d'una forma directa i quotidiana. Per l'entitat és molt important ser rigorosos fins i tot en els detalls. Per exemple, preparen els cosmètics tal com indiquen els llibres de l'època. Pots posar-te, si vols, una mica amb el dit. Sempre ens entornem nosaltres, sí, primer provem a veure si funciona, si no funciona, i les coses que són del segle XXI, resulta que fa 21 segles ja es portaven, com l'aloe vera o la bava de cargol. Darrere de recreacions com la Barquino Colonia Romae, hi ha moltes hores d'estudi i investigació. Asseguren que sovint les pel·lícules de Hollywood no són una bona referència. No van tan maquillades i, si més no, no van tan escotades i com van a les pel·lícules. Van més tapadetes, no portaven tant d'escot. Iugula! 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 A partir d'un quadre del segle XIX, aleshores es va establir que el dit amunt, el dit avall, era el que establia això, però realment s'ha sabut que no era així, sinó que es feia amb la mà oberta o amb la mà tancada. I després també hi ha hagut Hollywood, que evidentment el símbol de l'hoquei, aquell símbol de que tot va bé, doncs aleshores sempre s'ha identificat amb el vida o mort, però realment no era així. Després de l'èxit de la Barquino Colonia Romae, que es fa a creu coberta, aquest grup de recreació històrica espera ampliar el seu radi d'actuació i anar al festival Tarracoviva.